L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. Des d'aquesta setmana, tots els programes de Ràdio 4 que s'emeten a les 9 del vespre passen a tenir únicament 20 minuts. Per tant, començaran a les 9 i 5 del vespre i acabaran a 9:45. A més, pel que fa a l'Altra Ràdio, provisionalment no es repetirà l'edició setmanal els diumenges a la mitjanit. Per tant, aquesta setmana, el dimecres, dia 8 d'abril, a les 9 i 5 del vespre, en versió reduïda, podreu escoltar els següents continguts. L'Òscar Zapata, assessor comercial de Nexica, ens comentarà com treballa una gran empresa de computació al núvol, tan importants en la situació actual. I després el sotsdirector de la Fundació .cat, en Lluís Miret, ens farà propostes per fer cursos de formació tecnològica per internet, també un tema que actualment us pot resultar de màxima utilitat. Tot això a través de Ràdio 4, en freqüència modulada, TDT o per internet, i posteriorment també ens podeu escoltar al web de Ràdio Televisió Espanyola. Gràcies per escoltar-nos, molts ànims, seguiu endavant i sobretot, molt bona ràdio!